Bona tarda. Molt agraïda que ens convidéssiu a participar en aquesta segona jornada d'innovació i moltes felicitats per aquesta jornada. El que us presentarem avui és ciència. Ha estat un repte construir aquest repositori d'accés a la literatura científica a l'àrea de ciències de la salut. I el primer que us volia dir, no us assusteu, totes les transparències no seran així, només aquesta primera, us volia posar només a l'iniciar, és la declaració de Budapest, que és en què es fonamenta la creació de ciència, que diu que una tradició antiga i una tecnologia nova han convergit per fer possible un bé públic sense precedents. Què vol dir això? Els professionals de salut, els que fan recerca, publiquen i ja transmeten la seva informació. Però en l'era d'internet aquesta informació s'ha duplicat, triplicat. És l'era del coneixement, de la informació. I el que s'està dient és que si aquesta informació i aquest coneixement que porten aquestes persones es deixa amb accés obert, el que crea és més innovació, més recerca i més coneixement. Arrel d'això, us explicaré què és ciència. Ciència, vam triar aquesta paraula llatina perquè resumeix clarament el que volien fer amb aquest repositori, que és transmetre el coneixement que hi havia dintre de salut, per benefici final, que és pel ciutadà. Tornant a la declaració de Budapest, veieu que la producció científica en obert, aquí he posat en salut, però en obert, què transmet? Coneixement, visibilitat, progrés, impacte, transferència d'aquest coneixement. El que hem fet amb ciència és exactament, aquests són els nostres objectius. Per part de les organitzacions del sistema sanitari, el que el sistema facilitant és que afavorir l'accessibilitat, l'impacte, la visibilitat d'aquesta producció científica, recollir i preservar aquesta producció, vull dir, la ciència queda per sempre més preservada aquesta producció científica, i també el que ens permet és que dintre de la mateixa organització sanitària poder participar tots plegats d'aquest coneixement. Però també és molt important el que transmet pels professionals. Els professionals primer els transmet poder aportar el que estan fent, donar-los visibilitat, però també rebre aquest coneixement d'altres professionals per millorar les seves pràctiques. I per a la ciutadania, també, què ens aporta? Donar la informació adequada a la salut. Dintre de ciència veureu que hem posat un apartat de material de divulgació que és material de qualitat pel ciutadà, pel pacient, que no se'n vagi a internet i busqui qualsevol material que pugui trobar dintre del doctor internet, que molts de vosaltres potser heu sentit parlar d'ell. Aquí sí que hi ha la informació de qualitat adreçada a aquest ciutadà. Per explicar-vos tot el projecte Ciència, el que hem fet és explicar-vos a través de l'equip que ha format part des de l'inici del projecte. Realment nosaltres el que hem comptat és un equip multidisciplinari de diferents persones que han aportat dintre de les seves àrees de coneixement un granet que han fet possible que ciència millori i sigui més efectiu a l'hora de posar-lo a l'abast de tots els professionals. Aquestes són les característiques funcionals, ara no hi entraré perquè són molt tècniques, però totes aquestes característiques des de la infraestructura tècnica, l'administració tècnica, la gestió de documents i col·leccions i serveis dirigits als usuaris, en totes aquestes capes del projecte és on ha participat tot l'equip multidisciplinari que ara us presentaré. I realment, és el que us deia, l'equip humà és el que ha fet possible aquesta innovació i aquest projecte. I cada un té els seus noms i cognoms. Aquí, noms i cognoms us posaré perquè són molts, però els veureu amb imatges, que una imatge per mil paraules. Aquesta és una part petita de tot el conjunt de professionals que hi han participat. Començarem a parlar amb els bibliotecaris, però es pot dir bibliotecàries, perquè tenim tots som noies. Teníem un, però se'ns va anar. Es va espantar. Tanta dona. Els bibliotecaris tenen un paper molt important dintre de la gestió de la informació. Som els que sabem tractar, gestionar la informació i posar-ho a l'abast
de tots vosaltres. Per fer-ho, dintre de ciència, això que veieu aquí no és res. Vull dir, és un llençol tan enorme que és l'estructura de cada camp que conforma un registre i cada registre és un document entrat. La feina de formigueta que hi ha aquí suposa que a l'hora de fer una cerca d'informació es recuperin els documents que els professionals han introduït dintre del repositori. Realment, el que han fet els bibliotecaris és l'organització del repositori. Parlar amb els participants, que són les entitats i centres del Sistema Sanitari Públic de Catalunya. Per què? Perquè introdueixin la seva producció científica i hem endreçat aquesta documentació en totes aquestes col·leccions que veieu aquí. Articles científics, documents de recomanacions i protocols, estudis i informes tècnics, guies de pràctica clínica, material de divulgació adreçat al ciutadà, monografies, presentacions a jornades i congressos. Tota aquesta documentació és la que es recull dintre de ciència. I el que hem fet és que aquesta documentació estigui indexada de diferent manera, que es pugui indexar en català, en anglès i en castellà, perquè la visibilitat del repositori sigui molt més gran. I realment els bibliotecaris són els que estem en tota aquesta cadena. Des de l'ingrés del document pels usuaris, aquesta l'autorització d'ingesta, l'introducció del document, la validació del registre, l'assignació de l'UR permanent, que ja us explicaré què és, i l'accés i la consulta a ciència. Però això no pot estar possible sense una altra part de l'equip, que són els informàtics. Aquestes persones són les que fan possible que tot el que hem fet nosaltres, en tot, pugui veure's a internet, pugui gestionar-se i són els que han fet possible que aquest model sigui interoperable, per tant, puguis transmetre les dades entre altres repositoris, que aquests d'aquell llençol que heu vist de registres a dintre estigui interpretat a dintre del programa perquè es puguin recuperar. Hem seguit les directrius de Driver, que són de la Unió Europea, les llicències Creative Commons, per tant, és un repositori d'accés obert, tal com us deia, i la URL permanent. Això ens beneficia perquè sempre, qualsevol document que s'entra dintre del repositori, sempre es citarà de la mateixa manera i tindrà la mateixa adreça URL. I això només és possible si hi ha, aquí he ficat aquesta imatge, uns arquitectes a dintre que ens fan possible que tot el que nosaltres hem dibuixat i dissenyat estigui disponible. I aquesta és una estructura del que no veieu quan entreu, però és una estructura petita d'un registre, de la quantitat de dades que hi pot haver descrivint un document. I també una altra part important és el disseny. Poder disposar d'una persona que sàpiga col·locar i veure com col·loquem dintre del web tota la informació perquè pugui ser amigable, agradable, també és part important. I l'altra part, l'assessorament jurídic. Dintre de la part del repositori ciència ha estat una part molt important. Penseu que estem parlant de documentació. Hi ha tota la part de propietat intel·lectual al darrere de les dades i de la documentació. Ells ens han ajudat a poder fer una resolució d'accés obert, em sembla que som l'únic departament que tenim una resolució d'accés obert a la producció científica que es produeix dintre del que és salut. També ens han, podeu veure millor aquí, ens han facilitat poder elaborar aquest acord de govern, per tant, Salut té un mandat de govern perquè tota la documentació científica que generi s'inclogui dintre de la ciència i el que estem fent és complir totes aquestes recomanacions. La llei, el que és l'horitzó 2020 de la Unió Europea, que diu que tot el que es produeix en finançament públic queda dipositat en obert, també la llei de la ciència i la tecnologia i tota la que són les declaracions d'àmbit internacional del suport i reconeixement del valor del CES obert, que la primera transparència us he posat la declaració de Budapest. Finalment, perquè veieu què és el resultat final, aquesta és la porta d'entrada, la part de participants ha de créixer, estem creixent a poc,
i anirem creixent encara més. Les col·leccions, aquestes són concretament les del Departament de Salut. Cada institució té les seves col·leccions incorporades aquí i aquesta és el resultat final, que és un registre tal com el veu l'usuari final. Les transparències aquestes no es veuen gaire bé, però el que és el que quan s'accedeix a ciència es troba aquest registre. El que podem veure, que el que hem incorporat és tota la recomanació de nom i filiació dels autors, sempre pensant en el que us he dit, en la visibilitat i l'accés i l'impacte. Pel mateix motiu tenim la citació normalitzada, per tant qualsevol persona que entra aquí i troba aquest document sempre el citarà de la mateixa manera. Controlem l'impacte social, per tant els propis autors o les persones que entren a veure aquest registre saben com està impactant i en definitiva el que estem molt orgullosos d'haver aconseguit, perquè penseu que també ho han dit altres companys, que això és una cursa d'obstacles, no és fàcil arribar on hem arribat. Sí que hi ha una cosa que quan creus en el projecte, que sempre això ens ho diu la nostra subdirectora, la Montse, ja és molt, vull dir, creure en el teu projecte et dona molta força, però també et dona molta força és que l'organització cregui en tu. Aquesta va ser una petita representació quan vam anar a recollir el premi, però representa de tots els professionals que han treballat aquí. El que us he ensenyat i altres que no hi són, com poden ser gent de la direcció de serveis que està col·laborant amb nosaltres, o dintre de cada institució el responsable que hi ha de ciència i que procura que la documentació d'aquestes institucions entrin a formar part del repositori. I finalment dius això, que ciència és un petit engranatge d'un projecte molt gran que és el projecte de Biblioteca de Ciències de la Salut de Catalunya, que el que vol és proporcionar una eina base, que és la informació, per tots els professionals puguin prendre les seves decisions en la pràctica diària, clínica, de recerca i en definitiva que es millori la salut de les persones. Per tant, també ho hem dit, és un projecte fet per persones, però per les persones. Moltes gràcies.